Que bailoteo loco que portem avui aquí. Estem, ja ho veieu, avui disfrutant, implicant-nos, compartint, vivint, sentint, tot això fent-ho per una bona causa. Avui ho estem fent per Xuclis, per la Casa dels Xuclis, perquè val molt la pena implicar-s'hi. Nosaltres, des de Digital, amb el Pillo, quan vam estar amb la Maite a la Casa dels Xuclis, la vam conèixer, ens vam eternament enamorar d'aquella bona energia, enamorar de tot el que passava. I nosaltres hem anat una sola vegada i hem conegut molt poca part de la casa perquè a sobre, com que estem en el moment Covid, tampoc es podia fer molt més. Però aquesta casa porta 30 anys funcionant. Aquesta casa porta 30 anys funcionant, ajudant i sumant. Aquesta casa no només porta 30 anys funcionant i ajudant. Aquesta casa porta 30 anys perquè pares que es van veure afectats en un moment determinat de la seva vida, que no tenien ajudes, que es van veure aquestes dificultats, van posar la seva generositat per fer aquesta casa perquè a altres persones no els hi passés el que a ells els hi va passar. Això és la Casa dels Xuclis. Són uns apartaments on professionals, jo diria de l'amor, per dir-ho d'alguna manera, del love, no? Això ara quan parli amb la meva estimada Eva, que és super love, i la meva Marianne, podrem compartir-ho molt bé. És una casa on s'integren les famílies, i el més important no és que només s'integrin les famílies, és que les famílies sumen entre elles, els professionals, els amics, els pares, els que ja ho han viscut, els tallers, els menjars, perquè tots mengen junts, encara que tinguin cada apartament, els somriures que jo vaig veure, bueno, no tenim dret a queixar-nos, sincerament. I sobretot el coratge dels pares, amb quina fermesa i amb quina força porten això, no? No és per posar-se dramàtic, però una filla o un fill, dir-li a una mare «Mama, no llores». Vull dir que les coses són sèries i que la vida a vegades no ens dona en compte de la realitat. A FANOC, aquí també teniu el número de compte per si voleu fer transferència directament a la compte de FANOC, també si entreu a digitalhits.cat i li doneu a les 12 hores, tenim un link on podeu fer-ho a través de la targeta de crèdit o PayPal. Tots, absolutament tots els diners que avui aquí es recauden són per la Casa dels Xuclis. Tant la Marianne, com el Ricardo, com la Eva, com el Frank, com l'Olear, com Pasti, com Wenry, tots els que venen, com els amics del Sun Life, tots els que venen, tots els que estem aquí sentats, ho estem fent per sumar i sumar. Ara sí, Marianne Dacal, Eva Martí, com esteu, cariños? Que este és un programa de diversión. Què passa? Estem molt bé. Estic molt content. Hòstia, veus com van? Són cookies! Avui teniu un bolo? Avui sí. A on? Aquí. Bueno, aquí. Pensava que anàveu a València o a Luxemburg. No. Estem avui aquí per vosaltres. Mare meva, que me sacan los colores, nene! Hombre! Escolta'm una cosa, quants anys fa que canteu? Ai... Muchos. Ai, nena, quantes coses. Quan de la meva àvia, nena, quantes coses. Ai, nena. Escolta'm una cosa, en re tiet, en re àvia i... Què? I amb el micro a la mà. Pues 3 años amb una mongeta tendra, jo. ¿Y tú qué? ¿Con qué cantabas? ¿Con una nina? Yo con una raqueta. Una raqueta. Mongeta tendra, amb una mongeta... Clar. I raqueteta. Sí. Y profesionalmente, pues bueno, desde los 17 años. Somos viejóvenes. Viejóvenes. Jo vaig anar a veure una obra de teatre, Viejóvenes. Te lo diré más tarde, porque no me acuerdo, pero muy entretenida, la verdad. Me sentí muy identificado. Vaig dir, coño, sí, es mi vida. Però et dic una cosa, em sento més jove que molts joves, Sí, Però no sé com es senten ells, Jo dic com em sento jo, És que nosaltres no podem ser més joves. Ja tenim aquesta joventut dins i ara el que hem de fer és mostrar-la i donar als joves energia i experiència que tenim. Mare meva, com parla aquesta... És que, de veritat, quan la sento parlar, és que tens uns temps per parlar, una energia des de l'estómac, Hòstia, és espectacular. Quina calma em dones.
Tu hauries d'anar a la casa del Xuclis a parlar. Jo vull anar-hi. És veritat, no? Té aquestes pauses i com parla, amb aquesta veu tan dolça. Allà... Ai, Tondi! Haria buen coaching, Eva. Sí, perquè... sí? Clar, perquè nosaltres, Digital Hits, l'emissora dance de Catalunya, dona energia a la gent. Sí, donem energia no només als xuclis, a la gent, a tota la gent després d'aquesta època de pandèmia, i nosaltres donem alegria i positivitat. I et diré una cosa més, i donem una oportunitat perquè si no ja no n'hi havia més d'això. Si ara no està digital, hòstia, se'ns complicava una mica la vida. Per lo menos a la ràdio, perquè està la cosa molt complicada, perquè han ido desapareciendo como que no... Nos hacíais falta. Ay, qué bonito. Y ya una cosa... Es que las ve y me pongo tierno. Oriol, Dígame, cariño. donde se cierra una puerta, se abre una ventana. Ah, qué bonito, por favor. Pop, pop, pop. El pillo que el tinc aquí al darrere de la cabina que tenim muntada, està cosa fina la cosa, pillo? Està la cosa fina, fina. Pasa de los platos al futbolín como el que no quiere la cosa. Y porque no veis al otro lado que tiene la cerveza. Avui estem sumant pels xuclis en aquest especial. Recordo com s'han de fer les coses, ¿vale? Donacions directament a la compta del xuclis, ¿vale? De la casa del xuclis, sisplau, quan puguin me la posen, ¿vale? La fanoc.org és la seva web, la compta directa, on poseu calés, 5 euros són bons, 10 euros són bons, 8 euros són bons, 1.000 euros són la polla, són una meravella, però en qualsevol dels casos, estoy acostumbrado a la ràdio, i no m'acuerdo que ja són les 11 de 1 i 20. Doncs a fanoc.org i la compta, ¿vale? L'altra manera de fer-ho és posant-te a la web de digitalhits.cat, entres allà, ja veuràs que en el menú posa 12 hores i només entrar podràs fer amb targeta de crèdit o amb PayPal. Com més pots ajudar, com més pots sumar, com més et pots implicar. L'altra manera, cada un dels nostres convidats, com el Ricardo, en aquest cas elles, ens han portat un buc, nenes, que està molt fresco d'aquí, però és que si no sudo. I serà el 002, ¿vale? Lo important, ho he dit abans, nosaltres n'hi hem posat totes les coses, lo important és que us emporteu qualsevol d'aquestes coses, aneu pujant per elles, perquè tot el que aneu donant, nosaltres ho posem al sac i se'n va cap a la casa dels xuclis. Per poder anar sumant, després quan ja tinguem 3 o 4 ja anirem fent, ¿vale? Per poder anar sumant, recordeu que tenim el WhatsApp de Digital, que ja el coneixeu tots, el 630 177 922 631 77 922, el WhatsApp, en el qual tu poses 001, que era l'objecte del Ricardo, 002, després ja anirà sortint per les pantalles, no us preocupeu, ¿vale? I anem posant alegria. Poseu 001, 5 euros, 10 euros. D'aquí ja veureu com van sumant les coses, ¿vale? I la tercera manera de sumar. Vinc a agafar la xuleta perquè de tot no m'acuerdo de tu. Chassis, àrea, pont aeri, digital, l'artesana, la cola, generació màquina, màquines 90, Millennium, collonut, etc. Col·laboradors ens han donat un fotimer de producte. I nosaltres hem anat fent lots amb 4 articles, o sigui, camiseta, gorra, una beguda, o un sopar, o un centenar de coses. Després les anirem veient per pantalla també. Indiferentment del que va en cada lot, cada lot són 50 euros. Tu vas en el Bizum, que voy loco com una serpentina, en el 697 320 315, el de les donacions, 697 320 315, tot ho anem aclarant a poc a poc, després posem un pantallato, 697 320 315, i molt important, allà s'ha de posar nom i cognom i 50 euros. I un d'aquests lots arribarà directament a casa teva. Es posaran en contacte amb tu per saber on vius. És una altra manera de sumar, ¿vale? O sigui, repeteixo, donacions directes a la compta, opció 2, entrar a la web, donacions directes a través de PayPal o targeta, la segona amb la subhasta, i la tercera, ¿vale? Són no sé quants fotimers de lots, amb camisetes, tal, amb 4 articles en cada lot, 50 euros, que sumen de meravella! Escolteu-me que tenim un tema nou, nenes! Ai, por Dios, ara sois los de digital. És que com no ens en donen cap de samarreta de Digital Hits, l'he agafada. Ara te'n donaré.
És tremenda, de veritat. És que mira, És tremenda. Digital Que Hits. corporativa vas ara, entre el micro, el que més trenca. A veure. Esto no me tiene desperdicio ninguno. Marian, aquí per la terra. Per la tierra del dents. Tenim tema nou. Home, I el cantem, no? ¿y por qué tenemos tema nuevo? ¿Por qué? Home, Porque és està de moda, evident. nene. No, perquè és Jo clar. se lo digo als pillulis, que atrevides són, perquè vosaltres revolucioneu això. Claro. Sabeu que és guapíssim el tema? El poso cada matí. Hombre, No, de verdad, yo tengo un reloj musical, pero me lo salto, ¿sabes? Y el vuestro lo pongo cada mañana. Y aparte ha sido el tema que he utilizado cada mañana que he parlat de l'Implicat. De veritat, que si intentaré després poder-ho ensenyar. Aniré a buscar les gravacions. Cada matí, cada menció que he fet he utilitzat el tema, perquè em dona molt bona energia. és que et vull dir una cosa. S'ha de treure les entranyes d'una vegada, D'una vaca, una becada. És a dir, les entranyes tienen que salir. I saps què passa? Que ja tot aquest temps confinats i tot aquest rotllo patatero ja n'hi ha prou. Per favor, Un home. poco de alegría en la vida, un poco de dance music, Marian de Calieva Martí, que no som unes veus, sinó que somos cuarentones mones, i punto. I Me música encanta lo de dance. cuarentonas monas, pero si sois dos pibonados, loquis! Hombre, ¿por qué no? Natureo. ¿Que no es pot ser pibonados los 40? Sí, pues claro, es lo que Claro, somos. por eso. Si natureo, no postureo, rhythm takes me high, ja no només som les fly, sinó que fly, high. Perquè el tema Jo no és sé com ho fa high. per liar-se tant. És boníssim. Bueno, pues no sé, jo crec que cantarem, no? Vale. I la liarem Vinga. parda, no? Si en sabem la cançó, sí. Ah, bueno, Lo la cantaréis con vostra, nosotros, no? Todos aquí. Cantarem junts. Claro. Tot això nosaltres ho volem dir, que va per Digital Hits, que és l'emissora dents de Catalunya, i també per vosaltres, per tota la gent de la Casa dels Xuclis. Sí, i saps què necessito? Què? Saps què necessito? Que em poseu la firma. Ai, que és mono. Perdoneu que estic aquí aixecat, que em poseu la firma perquè tots els que vinguin anirà firmat per ells i al final del programa algú se l'emportarà. Ai, molt bé. I això vull que ho feu abans de res, que em Vinga, poseu aquí. molt bé. Però que hi Vamos tinc que allá. caber molta gent, petitet, Encara que dongueu l'esquena, petitet, posem la Somos firma. muchos, ¿no? Somos muchos y muy bonitos todos. Te aguanto. Oye, ¿has visto o no? Esto era para que vierais que arte tienen estas mujerajas. Ole, Pichuki. Cambio. Cambio. Levanto el micro. 1, 2 y aguanta. 3. Aguantamos el micro. Pero que tengo una asignatura una mica gran. Yo, cuidado que le he comprado ahora no me surta al Tiger. Digo, ¿no hay uno más grande? Me ha dicho sí usted.